Benvinguts una setmana més al Viure Cambrils. Moltes són les persones que s'associen per fer front a una malaltia, per lluitar contra ella o per donar suport al malalt o familiars. És el cas de la Lliga contra el Càncer a les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. I avui la volem conèixer i concretament també la delegació aquí a Cambrils. Fem-ne un primer cop d'ull a través de la fitxa. La Lliga contra el Càncer a les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, aquí a Cambrils, la delegació va néixer el 1993. La delegada és Mari Carme Rebull i ara mateix compta amb 100 membres. Doncs precisament donem la benvinguda a la delegada de la Lliga contra el Càncer a Cambrils, Mari Carme, molt benvinguda. Gràcies. També donem la benvinguda a David Ortega, que és el responsable de la Lliga a nivell provincial. Moltes gràcies. Una miqueta, Mari Carme, explica'm primer com neix aquesta delegació a Cambrils i amb quins objectius. La Lliga neix quan de l'Hospital Sant Joan de Reus se fiquen en contacte amb mi i me proposen la creació de la Lliga contra el Càncer a Cambrils. Aquell any s'havia començat a crear, a formar a Tarragona i a Reus i junt amb la senyora Flora Román i més endavant la senyora Eugènia Rigual, van formar la Lliga contra el Càncer i també va ser delegada la Maria Terens Vilalta. I amb això vam començar moltes ganes en voler seguir per lo que ens estaven dient, guiats pels de Tarragona, informació, xerrades, recaptació i sobretot donar suport i experiència a la gent que estava malalta de càncer. Quina és la relació que teniu amb la delegació de Tarragona? La relació és bastant estreta i el primer que vam fer va ser un curset de voluntariat a Reus, a l'hospital, i llavors el que intentem és fer això, xerrades, interessats pels malalts, solucionar alguns problemes en sentit de papeleus, de segones opinions, no sé, informació en general a la gent que es passen per aquests moments tan dolorosos, aquest xoc. Però, no res, aquí estem. Molt bé. Una miqueta, David, quin és el paper de la Lliga contra el Càncer a nivell de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre? Suposo que són la guia per les delegacions del territori. La Lliga va néixer a Cambrils, va ser una de les primeres. La Lliga neix el juliol del 93, Cambrils es va crear el novembre del 93. D'alguna manera, actualment, la Lliga té 97 delegacions i 97 poblacions on la Lliga contra el Càncer està present, les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre, i d'alguna manera som una entitat que funciona coordinada en quant a la informació, en quant als hospitals i als serveis de referència, però que cada delegació, cada població és autònoma en el sentit que organitza les seves activitats. Les delegacions, hi ha una activitat que és la que es veu més, que són els sopars, les acaptes, les activitats per recaptar fons, però també fan una tasca molt important, com havia dit la Carme, en el sentit de preocupar-se pels malalts, adreçar-los sobretot al que és Tarragona o el que és Reus, principalment, per tal de tenir un suport no només mèdic, que òbviament és el que estableix el sistema sanitari, sinó un suport psicooncològic, un suport més directe al malalt. La Lliga va néixer no com a una entitat per cobrir dèficits de l'administració pública, ni molt menys, sinó per col·laborar i complementar les seves accions. No només hi ha una atenció mèdica quan es detecta un càncer, sinó que al seu voltant hi ha moltes més atencions, atenció psicooncològica, de suport al malalt, no només de suport al malalt, també de suport a les seves famílies, i coordinadament les delegacions són l'altaveu, són el primer contacte moltes vegades per tal d'adreçar-se a Tarragona o adreçar-se a Reus a rebre segons quins beneficis, diguem-ne, per part dels nostres voluntaris. També s'arriba molt a les lligues, a les persones que pateixen càncer. Per trobar-vos, la relació és estreta amb els serveis socials de cada municipi, oi? Exacte, serveis socials. Ells faciliten el telèfon
el meu, el de la Dolors, i llavors ja es fiquem en contacte amb les persones que estan afectades, s'expliquen el cas, quedem a prendre un cafè, si convé, i... Per compartir l'experiència, no? Potser una mica. Sí, i ja està, és això. També vull dir que la Lliga, amb la recaptació i tot això, també fa congressos per als mateixos metges, perquè estiguin al corrent, no?, de tot, que això no ho has comentat. Les funcions de la Lliga és promoure l'educació sanitària, principalment, impulsar activitats d'informació i divulgació per a la prevenció del càncer, donar de forma directa orientació i suport als malalts, també informació i també fins i tot suport econòmic. La Lliga té establert un programa d'ajuda econòmica perquè la detecció d'un càncer en una família provoca trasbalsos i de vegades algun dels dos membres ha de deixar de treballar. No és molt, però és una ajuda que sempre va bé. Impulsa i financia estudis de recerca sobre el càncer i efectua i coordina activitats de formació dedicada a professionals. Pensem també que a través de la FUNCA, que és la Fundació Lliga per a la Investigació i Prevenció del Càncer, que es va crear el 2002, la Lliga forma part, igual que l'Hospital Sant Joan de Reus. A través de la FUNCA és des d'on la Lliga realitza tot el que és la investigació, perquè a banda dels voluntaris, com la Carme, com jo mateix, hi ha voluntaris que són metges i hi ha metges que, a més de ser voluntaris, estan treballant a la FUNCA per tal de dur endavant el registre contra el càncer de les comarques de Tarragona, que és referent a l'estat espanyol, és on es tenen controlades absolutament totes les dades de detecció, mortalitat, prevalença del càncer a la província de Tarragona. Som un registre referent no només aquí a l'estat espanyol, sinó mundialment. I, a més, és on es porta el Consell Genètic del Càncer. Qualsevol família que ha tingut diferents càncers en diferents generacions pot fer ús del servei del Consell Genètic per tal que se li faci un estudi i per tal de poder saber la probabilitat o detectar si pot ser portador, si pot desenvolupar aquesta malaltia. Molt bé, veiem que la Lliga contra el Càncer no només atén al malalt o a la família, sinó també que es preocupa de la formació dels metges, dels professionals, de la investigació i la divulgació. Pel que fa a les persones que acuden a vosaltres com a malalts, què és el primer que necessita una persona quan s'assabenta que té el càncer? Més que res, comprensió i donar-li una miqueta de pau, perquè les coses tot passa. El primer xoc és molt fort, però avui en dia, amb els medis que hi ha, moltes persones se n'en surten. Se pot dir que hi ha més casos, perquè les persones s'envelleixen i és una malaltia més aviat de persones ja majors, el càncer, però amb la detecció precoç s'han curat més persones. Vull dir, hi ha més possibilitats de vida i més, com se n'hi diu això, més medis per poder combatir. Exacte, per fer-hi front. I això una persona com... Perquè, esclar, quan t'adones que tens un càncer, mai saps si l'has agafat aviat, com es fa per detectar-ho de manera precoç? Fer-te anàlisis a partir d'una certa edat de manera periòdica? La Lliga el que té en aquest sentit, i com molt bé ha dit la Carme, la detecció precoç és un gran aliat per combatre els càncers. Des de l'any 1996, la Lliga és la responsable del programa de detecció precoç del càncer de mama a la província de Tarragona, que dones de partir de 50 anys se les convida mitjançant una carta a fer-se una revisió i aquesta revisió a partir dels 50 anys es realitza, em sembla, cada 2 anys a cada senyora. Ha sigut una tasca important perquè amb aquestes revisions detectem precoçment el que són els tumors. Sí que, com dèiem abans, pel que fa a registre hi ha més càncers. Una part responsable és la detecció precoç, però també aquests càncers detectats d'aquesta manera són més curables. Llavors, l'altre fet que ha provocat que avui en dia dintre del registre ens donin tasses d'increment del càncer a les nostres comarques és, òbviament, l'envelliment de la població.
que també fa que hi siguin més presents aquesta malaltia. Sobretot la immigració i la més població que hi ha, perquè hi ha més gent aquí a Cambrils i a Catalunya, no cal dir-ho. Vull dir, la immigració i la gent nova que ha arribat són gent que, lògicament, tenen les mateixes possibilitats que la gent que estan aquí. Hi ha algun tipus de càncer a la província que destaqui més que un altre? O això, teniu dades? Sí, hi ha dades, el que passa que, òbviament, són els metges els que les han d'analitzar i donar. Hi ha hagut moviment pel que fa als càncers que existien fa 6 anys, que els que s'estan detectant ara, però moltes vegades té molt a veure també amb els programes de detecció precoç. No només es realitzen el que és el càncer de mama, sinó hi ha altres càncers que s'estan fent programa de detecció precoç, que això fa que l'índex variï igual que l'envelliment de la població. El que per sort sí que podem dir és que, com bé ha dit la Carme, el primer que necessita el malalt és informació i suport, i si bé fa uns anys s'associava al càncer, doncs la primera imatge que et venia era la mort, avui en dia, doncs, gràcies a la detecció precoç, gràcies a la prevenció, gràcies a la investigació, els termes amb els quals es parla el càncer són supervivència i són també poder tirar endavant, no? És un cop fort, òbviament, això òbviament no és cap alegria, però per sort avui en dia podem parlar més de supervivència que no de mora pel que fa a un malalt de càncer. Maria Carme, tu ens explicaves abans de l'entrevista una miqueta algun exemple d'alguna persona que quan us ha trobat i el poder compartir l'experiència, doncs precisament li canvia aquesta vessant potser que tenia de sempre, càncer igual a mort, i en canvi el fet de compartir l'experiència l'ajuda una miqueta a veure la sortida al final. Com és aquesta experiència des del punt de vista d'un voluntari? Doncs és molt gratificant. Val la pena només ser voluntària per poder orientar una miqueta aquestes persones que ho veuen tan fos en un principi. L'altre dia estava parlant amb una senyora que em va dir tan preocupada que estava, diu, i ara al final quasi que sóc la psicòloga del meu centre que estic me fan el tractament de la quimio. Vull dir, de veure d'una manera negativa a veure una manera positiva, que saps que al final veuràs la llum, doncs canvia molt, sí. Perquè jo penso que quan estàs malalt l'estat anímic influeix molt en la malaltia. Perquè no és que tu estiguis malalt, és que fas patir els que estan al costat teu. I tot això va englobat amb el que és la família que està dintre de casa. Estem veient imatges, suposo que d'algunes de les activitats que es duen a terme per tal, en aquest cas, d'investigar i divulgar la malaltia o a l'hora de donar suport als familiars, què és el que es fa? Aquí estem veient un recull d'imatges del que han estat els 15 anys de la Lliga contra el Càncer a les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. Hem vist l'inici, vam comptar amb el suport des de l'inici de la Lliga de les institucions sanitàries i investigació i divulgació. Aquests són diferents activitats que s'han fet al llarg d'aquests 15 anys. Es fa un butlletí sobre el programa de detecció precoç del càncer de mama en el qual es donen les dades a la comunitat científica, però també al que són les delegacions i el que és la població en general. I això són imatges dels diferents moments i dels diferents butlletins que s'han publicat arreu, Tortosa, el Set, etc. Aquí són imatges de metges que col·laboren amb nosaltres. Quins són els temes que més es tracten en aquestes xerrades? De què parlen els metges o el que més sol·licita el malalt de saber? Actualment la Lliga ofereix una sèrie de xerrades a les delegacions i també a empreses i entitats que ens ho demanen. Òbviament, col·legis fins i tot. Òbviament el tabac és una de les més importants avui en dia. Pensem que el tabac és una de les causes més relacionades avui en dia amb el patir un càncer. El còlon és una de les altres, la mama, per ser responsables també del programa de detecció precoç, el càncer en general, i també dieta i càncer és el que acostumen a demanar-nos i a les xerrades que els nostres metges voluntaris fan a les diferents poblacions. Una altra de les preguntes que els volia fer ara que estem veient aquestes imatges, quin paper té el voluntariat en una lliga contra el càncer? Doncs això la Carme us ho podrà explicar molt bé. Ella és voluntària. És gairebé el motor de la Lliga. Hi ha tot tipus de voluntariat. La Carme és un clar exemple, com a delegada, o com la Dolors, com moltes de les persones que hi ha aquí a Cambrils, però també hi ha voluntaris que són metges, són els que van a fer les xerrades
i són pràcticament els que condueixen la Lliga en el sentit de fer les activitats, organitzar les recaptes en cada delegació, però al darrere de tota aquesta moguda, de tot aquest treball, hi ha el més important, que són els malalts, i que és la tasca que es fa, doncs, per exemple, ara d'aquí pocs dies estarem a la fira. Ara volia comentar que el dia 30 estarem a la Fira Multisectorial de Cambrils i allí hi haurà un stand on hi haurà informació, inclús per fer socis, i també farem per donar-nos a conèixer i a més farem la recapta, ficarem la bandereta. Molt bé. Un any més estirem allí i ja saben que vulguin pujar i vulguin informació, doncs allà estarem. El dia 30 o els 3 dies? Els 3 dies. Els 3 dies, a partir, molt bé. Parlant del voluntariat, suposo que és important que s'involucrin a la Lliga les persones que han passat aquesta malaltia després d'haver-la superat. Suposo que per això, pel tema del suport de l'experiència, és fàcil que, o sigui, és difícil trobar voluntaris o és fàcil que la gent vulgui després ajudar altres persones a superar-ho? Això depèn de cada persona. Hi ha persones que han passat això, el que fan és tancar la porta i no en volen oblidar-se'n. I hi ha persones que, com jo, que si saben que hi ha una persona, el que fa és donar-li suport, perquè l'experiència trobo que te dona la possibilitat de poder explicar i donar una miqueta de pau. Perquè l'actitud a l'hora d'afrontar la malaltia és important. És important, sí, molt important. Jo trobo que el que t'estava dient és una malaltia forta, és un cop fort, però si un per la seva part lluita i no s'enfon, Déu hi darà, però almenys no fas patir al voltant i lluites i te'n pots sortir. I avui en dia és que la Lliga, amb la prevenció, se'n surt molta gent, molta. En aquest sentit, una de les tasques importants i de la qual la Lliga n'està més orgullosa són els grups d'ajuda mútua. Són grups que van néixer del programa de detecció precoç del càncer de mama, però que actualment s'han ampliat. Aquests grups estan dirigits per una persona que ha passat la malaltia, que ha rebut una formació psicooncològica mínima, però que, a més, aquests 7 grups estan supervisats per la psicooncòloga de l'Hospital de Sant Joan, que és l'Agustina Sirgo, que és una professional excel·lent, i que ajuden molt a superar la malaltia, a compartir experiències, i, òbviament, com bé ha dit la Carme, depèn de cada persona, però moltes persones que han rebut les visites de les nostres voluntàries, de les voluntàries que hi ha als hospitals, fins i tot de les treballadores socials, veuen o reflexionen que allò les ha ajudat i és una manera d'implicar-les també després a participar en aquests grups d'ajuda mútua. Actualment la Lliga en té una Amposta, al Montblanc, al Vendrell, Tarragona, Reus, Tortosa i la Sénia, i estem pendents de poder-ne crear algun més per donar abast a tot el que és el territori. Cada mes hi ha una reunió durant la primera setmana, normalment de cada mes es reuneixen el grup, i allí els malalts, tant dones com homes en algun cas, comparteixen les seves experiències, tant per tirar ells endavant com per a les noves persones que s'incorporen donar-los també un punt d'esperança i que es puguin reflectir en gent que ha superat la malaltia i que es pot tirar endavant perfectament. De fet, la gent de Cambrils o tenen que anar a Reus o van a Tarragona. Vull dir, aquí a Cambrils encara no s'ha fet o no s'ha format aquest grup d'ajuda. Exacte. On rep la formació un voluntari que vulgui formar part d'un grup d'ajuda o poder... Fa molts anys vaig anar a Reus a l'Hospital de Sant Joan. Sí, estava homologat per la Generalitat. Molt bé. Projectes de futur que té la Lliga contra el Càncer a la província? Doncs a la província actualment el que volem és, en aquest 15è aniversari, consolidar-nos, tot i que podem dir que ja estem consolidats, però és arribar a més gent, ser referents per més persones, que la gent ens conegui. Actualment hi ha un programa important pel que fa a temes de tabac que volem dur endavant, que ara està a les Bessoreles, s'està preparant, però la Lliga vol convidar a tots aquells que vulguin deixar de fumar a poder, fins i tot, si hi ha problemes econòmics, facilitar-los el tractament. Això és un programa que està a les Bessoreles i que gairebé és una novetat i que podem dir que el volem tirar endavant. I d'alguna manera també donar el servei a
tot el que és la població, ja no només també a les persones a títol individual, sinó a empreses, a tots els col·lectius que vulguin informar-se, que vulguin saber, tant pel que fa a hàbits com pel que fa a prevenció, com combatre aquesta malaltia. D'alguna manera és el treball del dia a dia perquè realment qui és important a la Lliga, a banda dels voluntaris, els que estem al capdavant, són els malalts, que són pels quals treballem, que aquí en el vídeo òbviament no es veuen perquè conservem sempre la privacitat de tothom, però cal dir que la Lliga, qui realment rep el suport són els malalts. La Lliga fa aportacions econòmiques a segons quines famílies, previ estudi del Departament de Treball o de les treballadores socials que ens envien els possibles ajuts. La Lliga, amb els fons que recapta, realitza aquests ajuts. D'alguna manera, la nostra tasca, el nostre compromís de futur és continuar sent com hem estat fins ara i poder arribar a la màxima gent per donar aquest servei de suport i d'ajuda. Molt bé, doncs per més informació podem dir que la Lliga contra el Càncer a les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre prova la delegació Cambrils a la Fira Multisectorial aquest cap de setmana. Doncs la delegada aquí a Cambrils, Mari Carme Rebull, i David Ortega, responsable a nivell provincial, gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Doncs el Viure a Cambrils avui el deixem aquí, però tornem la setmana vinent amb més entitats. Que vagi bé.